El Consell ha començat a retirar les deixalles de l'abocador de Sollana. Així a les nostres esquenes vostès ja no veuen res perquè van ser traslladats a un altre recinte que a continuació veurem i on estan ja duent-se a terme les tasques de retirada d'estes deixalles que els comentava que l'anterior any, en 2018, va ser causa de 2 greus incendis. Així tenim una empresa de reciclatges de madera que en l'any 2013 va sol·licitar una llicència per tractament de residus voluminosos. En aquell moment se va denegar perquè l'activitat principal tampoc la tenia al 100% com tocava. Se va fer gestions en conselleria, perquè són llicències que autoritza conselleria, i se trata de presentar l'activitat en aquell entonces seria, suposa que, si mal no recordo, l'any 2013. En la inseguretat de que no havien complit els passos d'avisos per fer el clausurament de l'abocador, se torna a començar l'expedient i al final, en el 2015, se va poder presentar l'activitat i se paralitzar l'activitat. En aquell moment, l'empresa entra en concurs d'acreedors i se queda tot paralitzat. Tant tenia l'avís l'Ajuntament com la Conselleria de que l'activitat n'hi havia que regularitzar-la i n'hi havia que donar-li una solució al problema que teníem perquè no era ja l'activitat principal de l'empresa, així tenien de tot menys madera. I ahí comença un poc la història d'aquest abocador. Pues en l'any 2018, si no me'n recordo, va ser en juliol, va haver un primer incendi que va ser en aquesta part d'ací darrere, com bé has dit antes, que ara no n'hi ha res, i bueno, va haver un gran incendi que tingueren que vindre bombers de diverses comarques, de Sueca, de Catarroja, de Silla, i va estar diverses setmanes l'incendi en marxa en el perill, a part de les molèsties que ara el veïnat del poble, com també en el perill de contaminar les aigües de lo que és l'Albufera. I bueno, se va aconseguir extingir aquest incendi i ahí queda la cosa. La sorpresa va estar que en diciembre del mateix any, del 2018, va haver un altre incendi que va ser en aquesta part de darrere i al final la sorpresa és que d'un incendi a l'altre ni la Conselleria ni l'Ajuntament havia fet les gestions necessàries per solventar el problema. I ja sí que l'Ajuntament va fer una primera actuació, inclús va considerar per part de l'equip de govern que n'hi ha, perquè n'hi ha que pegar firmes. A partir d'ahir sí que va haver una reunió en conselleria i se va adquirir un compromís per part de conselleria en retirar el que eren els residus. Què ha passat? Que el compromís pareixer que era verbal, però l'Ajuntament no tenia constància oficial d'aquest compromís. Al final, en l'abril se va aconseguir que aquest compromís fos en firme i fos per escrit per les gestions que s'havien fet antes i bueno, ja està ara, el mes de juliol, no havien començat a treure el que són els residus. Aquesta retirada de deixalles que durant molt de temps han estat així, causants d'incendis, de greus incendis a Sollana, i que ja per fi el Consell els està retirant.